Sense fi és la història de dues dones. Una es diu Eva Matt i és una actriu molt segura d'ella mateixa, molt bona, tan bona que es menja els seus personatges, que acaba d'estrenar una pel·lícula i que per tant té molta força. I l'altra és l'Eva Matt, és a dir, la mateixa persona. El que passa és que és la persona que porta dintre, que és més introvertida, més tímida, amb més problemes per relacionar-se amb el món, etc. i més fosca. Aquestes dues personalitats en una conformen l'Eva Matt. Aquesta actriu acaba d'estrenar la seva última pel·lícula a la Berlinale i aquella mateixa nit cau desmaiada i es desperta en una habitació que no reconeix al costat d'un senyor gran, molt gran, que tampoc reconeix, que la té segrestada. Dins d'aquest segrest, ella només pot limitar-se a recordar el seu passat i a intentar imaginar per què està aquí. I dintre d'aquests records recorda en un format cinematogràfic com funciona la ment humana, que és seleccionant les escenes, tenint memòria selectiva, posant-hi banda sonora, retallant per aquí, posant-hi efectes especials, que és com funcionem una mica tots. Amb una particularitat, que és que a més Eva Matt té acromatòpsia, és a dir, que veu el món en blanc i negre i sense colors. La qual cosa també ens indica, no només ens porta també al cinema clàssic, sinó també a una forma particular de veure el món que és amb molt contrast, o molt bo, o molt dolent, o molt clar, o molt dramàtic, que és un tret molt distintiu de la personalitat d'Eva Matt i que potser ens explicarà coses sobre la seva vida i també sobre el seu amor amb el passat amb un actor que pateix aquesta personalitat tan complicada.